mateix Sant Jordi ha vingut a veure-us. Així que no perdem més temps, fem un aplaudiment ben fort a la trup de Sant Jordi. Endavant! I com que la situació dins de la residència és una mica perillosa, hem assignat un guardaespatlles al senyor alcalde, que avui el tenim aquí, perquè l'ajudi a superar tots els entrebancs que se li poden passar durant aquest matí. Sisplau, senyor Josep, fem un aplaudiment al guardaespatlles del senyor alcalde. Bravo! Aquí el tenim. Bravo! Molt bé, la seva penya serà protegir-lo en tot moment, així que, molt bé. Bé, doncs, per la rampa a poc a poc, ja tenim aquí els capgrossos, rebem-los amb un aplaudiment molt fort. Amb tots vosaltres, el gran Sant Jordi, matador de dracs i patró de Catalunya. Un aplaudiment! Donen també la benvinguda en nom del poble de Bellpuig i de l'Ajuntament i de la residència. Que per mi és una satisfacció molt gran que em convideu a venir aquí a poder-vos lliurar les roses. Nosaltres no us portem gran cosa, l'Ajuntament simplement us obsequiarà amb una rosa i amb un llibre. Però bé, jo suposo que és una mica això, és no perdre les tradicions, no perdre allò que ens fa ser nosaltres mateixos. Avui tenim el plaer de comptar amb Sant Jordi, la veritat és que és un luxe que tinc un guardaespatlles, no m'hi havia trobat mai d'haver de tenir guardaespatlles, però em sento molt més protegit, em sento molt més segur. Gràcies a la residència per convidar, jo no m'enrotllo més, simplement jo estic aquí per donar-vos les roses, per desitjar-vos una bona dia de Sant Jordi i que ens puguem tornar a trobar l'any que ve, també amb aquestes, si pot ser en millors condicions, millor, però ja estem millor enguany que l'any passat, com a mínim estem millor que l'any passat, a tots els nivells d'això de la pandèmia. Però si l'any que ve ja ens podem trobar sense tapaboques i sense mascaretes, doncs millor que millor, i si no ens trobarem amb mascareta, que l'important és trobar-nos. Gràcies. Bon dia! Sant Jordi assegut en un banc a la primavera i vius a ciutat. Visca Sant Jordi! Visca! Adéu, adéu! Adéu, adéu!